Pues jo el que crec, senyor portaveu del Partit Popular, que el que no s'entera de res és vostè. Ara resulta que el que no s'entera de res és vostè, perquè jo no només m'entera de la intervenció que va fer el senyor interventor, és que a més m'he llegit els informes. I els informes, el senyor interventor el dia 29 del 2 escriu: en conclusión, los ingresos corrientes no pueden cubrir la totalidad de gastos corrientes y la amortización de los préstamos concertados en la actualidad por el ayuntamiento, generando un diferencial que marca la imposibilidad futura de generar capacidad de endeudamiento en la entidad. En la actualidad la deuda a 31 del 12 se cifra en 9.044.168, que per cert jo li he llevat el pico, he dit 9 milions. ¿Vale? O sea que jo sí que m'entero i sí que és de veres el que jo he dit, però és que a més estic convençuda de que és que no s'ho entera de res. El Partit Popular no s'entera de res. En plena crisi econòmica heu gastat en despeses innecessàries, en protocols, en publicitat, és que ja vos ho he dit, en festes i saraos, en tot. I això no és el que s'està demanant des de la societat. La societat vol que sigueu agosserats i vol que feu un altre tipus de polítiques, perquè aquesta política que ha portat el PP endavant ha fracassat. Ha fracassat a nivell de País Valencià i ara ha demostrat que ha fracassat en l'Ajuntament de Llíria. Perquè el que vol la gent és que tots aquests diners que s'han malgastat en 2011, aquests diners, en vez d'anar i després de la festeta haver donat un cocot, haver-li dit a la senyora Maria: mire, és que en vez del cocot este mes anem a contratar a 500 persones, l'Ajuntament. I ja sé que el PP no és partidari d'això, perquè vostè ja ho ha dit en algunes ocasions, i el senyor Montoro també, que no estem així per a fer plans d'ocupació, però és que nosaltres pensem que sí. Des de Compromís pensem que l'administració i la local, que és la més propera al ciutadà, també tenim que dedicar, som un motor de generar ocupació i de poder eixir de la crisi. I de poder eixir de la crisi. I per això li hem demanat en reiterades ocasions que fera un pla d'ocupació seriós, que fins l'últim cèntim. És precís gastar-nos algo de diners, això està clar, però no crec que fos precís tant. Crec que retallar, ja que anem a retallar, que se retalle en lo que menys mal fa el ciutadà. En lo que menys mal fa el ciutadà. A més, que les polítiques de la Generalitat Valenciana mos han acabat d'afonar. Fins ara havien afonat al País Valencià, fins i tot en l'informe d'ahir publicat en el BBVA ja mos ho diuen, ja mos fiquen a caldo. Però és que a més, ara mos ha eixit el tema de les subvencions, que fins ara és que en ningú moment han sigut capaços de vindre així i dir: escolteu, xiquets, és que la Generalitat no mos paga, anem a reclamar-li entre tots que mos paguen el que mos deuen. Ho teníeu ben callaet. Ara sí que ho sabem. I jo no és que me pensara que no ho sabien, que no m'ho volien dir per falta de transparència. Jo no he insinuat això. A mi el que me sorprèn és que vostè, com a regidor d'Hisenda, no sabrà aquesta quantitat. O sigui, la Generalitat ens deu una barbaritat de diners i vostè resulta que no ho sap, els diners, ni de manera pròxima els diners que ens deuen. Quan nosaltres no estem pagant als proveïdors en temps i forma i vostè no ho sap, no està preocupat per aquesta quantitat, doncs jo penso que me la sabria de carrerilla, me la sabria jo, de carrerilla. Bé, el pla d'ajust. El pla d'ajust que resulta que vostès s'han adelantat. No s'han adelantat, és que s'han atrasat. És que vostès el pla de reequilibri no el feren quan l'Estat el demanava. Vostès s'atrasaren proposant el pla d'ajust perquè venien eleccions. I per això atrasaren el pla d'ajust. El pla de reequilibri financer, perdó. I ara el que fan és que, com fa 4 dies que l'hem fet, anem a portar el mateix, perquè així a veure si cola. Però i si no cola, què? Perquè potser no cola. Potser arriba a dalt i diuen: ui, doncs si això és el mateix que me portaren, és que en el 2010 estàvem només en números rojos en el resultat pressupostari, però és que en el 2011 estan en el resultat pressupostari i en el resultat pressupostari ajustat, en els dos. I aquestes persones a mi no me donen ninguna idea nova.
de manera diferent com van aportar l'Ajuntament. I jo en això sí que vull ser un pelín, dir una coseta. I és que de les 23 mesures que ens proposa el senyor Montoro, n'hi ha una que si això no li ho acorden i li fan fer alguna modificació, des de l'Ajuntament, ja acabé, 2 frases, des de l'Ajuntament, de les 23 mesures, en una no anem a estar gens d'acord, i és en la reducció de costes de personal, que el senyor Montoro deixa la porta oberta a poder despatxar i a poder reduir el sou dels funcionaris. I nosaltres, des de Compromís, també per quarta volta, diguem que no consentirem que se retallen els jornals dels nostres funcionaris ni que s'aprofite per acomiadar. Pensem que és més bona la mesura número 6ena que diu que se reduïsca el personal de confiança. I jo pense que no és tan difícil perquè tenim bons funcionaris en aquest Ajuntament per a poder fer aquesta feina. I ho resumiré. 3 paraules, 3, només, per a finalitzar. Per a finalitzar, volem un canvi radical de polítiques municipals. Però, a veure, el portaveu està 5 minuts més de lo normal. Però els temps són iguals per a tots. Acabe. Compromís exigeix un canvi radical en les polítiques municipals, un estalvi de les despeses prescindibles, una política seriosa d'ocupació i exigir-li a la Generalitat que pague i que no ens ofegui més.